Evangeli segons Lluc, capítol 8, versets del 40 al 55. La filla de Jaire i la dona guarida. Quan Jesús tornava, la gent el va acollir afectuosament. De fet, ja l'esperava tothom. Vet aquí que es va presentar un home que es deia Jaire. Precisament era el cap de la sinagoga. Es deixà caure als peus de Jesús i li demanava que entrés a casa seva perquè tenia una filla, l'única, d'uns 12 anys, i se li moria. Pel camí la gent l'ofegava com aquell qui diu. Hi havia una dona que sofria hemorràgies des de feia 12 anys. Ningú no reeixia a guarir-la. Això que s'havia gastat tota la fortuna en metges. Se li acostà pel darrere i li tocà la vora del vestit. A l'instant se li va estroncar l'hemorràgia. Jesús digué: «Qui m'ha tocat?» Com que tothom s'excusava, Pere digué: «Mestre, la gent t'estreny i t'esclafa». Però Jesús va dir: «No, algú m'ha tocat perquè m'he adonat que emanava de mi una força». La dona, veient que no havia pogut passar desapercebuda, es va acostar tremolant i, postrant-se davant d'ell, va explicar davant tothom el motiu pel qual l'havia tocat i com s'havia sentit guarida a l'instant. Jesús li va dir: «Filla, la teva fe t'ha salvat. Ves-te'n en pau». Encara parlava quan ve un dels de la casa del cap de sinagoga dient: «La teva filla és morta. No amoïnis més el mestre». Però Jesús, que ho va sentir-ho, li respongué: «No tinguis por. Tu creu i prou. Ja se salvarà». Quan arribà a la casa, només hi deixà entrar amb ell Pere, Joan i Jaume i el pare i la mare de la nena. Tothom plorava i feia senyals de dol per ella, però Jesús els va dir: «No ploreu, no és pas morta, dorm tan sols». Se li reien. Sabien prou bé que era ben morta. Però ell l'agafà de la mà i va cridar-la dient: «Nena, aixeca't!» La vida li retornà i s'alçà tot d'una. Ell ordenà que li donessin menjar. Els seus pares van quedar fora de si. Jesús els manà de no explicar a ningú aquest fet.